Som un poble de gent honrada, treballadora, emprenedora. Un poble que cada dia s'esforça per tirar avant amb dignitat, a pesar de les dificultats. I ho aconseguim fent gala de les nostres senyes d'identitat més preuades: la constància, l'esforç, l'estima per esta terra i la seva cultura i la defensa de la democràcia com a espai de cohesió, germanor i futur per al nostre poble. Per això, este 9 d'octubre, vull convidar-vos a totes i a tots a participar en la processó cívica del nostre dia. Valencians, valencianes, tenim motius per a celebrar-nos com a poble. Som fidels als nostres valors com a societat, fidels a un projecte de futur en pau, justícia i democràcia. I este 9 d'octubre eixim al carrer a demostrar-ho en la processó cívica. Visca València i feliç 9 d'octubre!